Bé, senyor Richman, la investigació ha conclòs. Ja saps com han entrat a robar-me la meva joia? No tinc cap dubte. I doncs? Després de molt investigar, he descobert que per la porta no van poder entrar. Estava tancada amb doble volta i armada. I pels finestrons tampoc, ni del lavabo ni de l'habitació. També estaven tancats. Tampoc pel forat de la dutxa ni de la pica, ni tampoc per les aixetes. Tots tenen algun difusor o filtre pel que la joia no hi cabria. Sí, clar, que han entrat pel cable d'internet. Impossible. Vostè no la té llistada a internet. Haurien anat a qualsevol altre lloc. Vale. Aleshores per on han entrat? Al finestral. Fent ràpel. No. Escalant amunt o a baix, haguessin deixat un rastre. I doncs com han entrat volant? Correcte. Merda! Ens han descobert! Corren!